Vinga. Vinga, va, tapeu. Sí, si el deixes al terra, Xiulem. se va a hacer les dues mans. Allà falta gent, Anem a l'altre final. Tot ple, Roger? Ens hi cantem? Home, li falta el cafè. Amb mi toc, vinga. Cuidado. Guardeu algun cartell a la premsa, Cap a l'altra banda ja. L'altra banda. Roger. Vinga, ràpid. No és campanya, això, No és campanya. A partir de les 12. A partir de les 12 la campanya. Ara, fins abans de l'anunci. Vale, però per la majoria de la gent que no sabem de quedar... Ja, però no posa vot enlloc, ni molt menys. Està bé això del Dòmino, però encara el predomini. Mallol, Sala, Vallvé... Ei, molt bé, nois. Fem-hi canya, que ja ho tenim quasi, això. Poseu-vos que els posin a l'altra banda. Poseu-vos que es posin cap aquí ara, una mica. Espera un segon, s'ha d'acabar el demostrat. Va. Espera que... Ah, que disculpi. Canvia per detrás. Hi haurà dos. Han començat ja a posar la seva propaganda electoral. Què és aquest que ens està gravant? Per allà. Qui té cola, Santi, allà? Que fa una cola, se m'ha posat al cantó d'allà. No filmis. No m'agrada sortir. Ara bé, Quin hi ha? El teu Marc. Aquí teniu més. Sí, allà. Arriba o no arriba? Foti per l'altra banda, Ah, no? aquí, fota-li, que per damunt. No, però no volia cola, ell. Sí, però... Ja.
Vinga, passa per baix, Santi, passa per baix. Fet això, llavors? No sé, o tornen o aniran a baix. Que tornen ells? Vale. Hablan hola. Hi haurà prou cola per als altres? Sí, no? Bueno, si no tampoc la fem. És que volem deixar el primer per enganxar nosaltres al cartell. Sí, podria, aquest... 3, 4, 5. Aquí n'hi ha força, aquí n'hi ha força. Pegatineres, no tenim pegatineres? No. Enganxines. No crec que... Es que la metes bicho en los carnes sales, guanyava. Guanyava dos fitxers. Guanyava dos fitxers. I vaig bé. Vaig bé. Demà que vas cap a Barna.